I així han aparegut avui tres embarcacions pneumàtiques d'una empresa de lloguer del port de Sóller. Algú els ha fet un xap amb un ganivet. El seu propietari, que ja ho ha denunciat a la Guàrdia Civil, diu que ha hagut d'anul·lar les reserves de 3 dies. A més, assegura que no és la primera vegada que pateix atacs vandàlics. Segons explica, a finals de juliol ja varen manipular els motors d'algunes embarcacions. Reclama que s'augmenti la seguretat al port. Necesitamos o más cámaras o un vigilante de seguridad o algo, porque es un puerto abierto, o sea, puede pasar cualquier persona, no hay vallas de seguridad, no hay ninguna entrada ni salida, entonces supongo que es por esto que es fácil acceso y todo.